Bona nit a tothom. La companyia Quindrama d'Arxiu del Foment Hortenc us donem la benvinguda a aquest espectacle. Avui dediquem la funció a l'Eva Maria Dasca, sòcia i col·laboradora de l'entitat que ens ha deixat fa poc. Eva, avui entre bambolines et tenim molt present. La producció que avui veureu és una obra de teatre en què mostrem el fons del nostre arxiu històric. A l'escenari, una selecció de documents del Foment Hortenc cobraran vida per explicar-nos històries d'aquesta casa i de la nostra vila, i en algun moment fins i tot del país. L'any 2019, arran d'unes obres a la casa, vam descobrir que al Foment s'havien preservat amb cura molts documents de l'entitat des de la seva fundació l'any 1917. I aquest va ser l'estímul perquè un grup de socis ens proposéssim arxivar-los amb criteris tècnics per posar-los a l'abast del públic. Així va sorgir l'Arxiu Històric del Foment Hortenc, que actualment custodia 1 miler d'expedients entre documents en paper, fotografies, cartelleria i audiovisuals. Arran de la iniciativa Catalunya, País d'Arxius, Documents que fan Europa, que ha promogut la Subdirecció General d'Arxius del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, amb motiu de la celebració per primer cop a Barcelona del Congrés Internacional d'Arxius, hem decidit participar-hi. Per fer-ho, hem seleccionat documents que l'entitat ha preservat durant més d'un segle i els han donat vida fent el que sabem fer, teatre. Així doncs, un grup de guionistes, de directors i d'actors del Foment han posat veu als documents. I un equip de professionals que es troba darrere l'escenari i al fons de la platea s'ha ocupat dels aspectes tècnics que calen perquè pugueu gaudir del resultat que ara us presentem. I ara sí, us deixem amb l'Horte, la nostra arxivera, i el seu aliat virtual, Arxi, que ens traslladaran a moments emblemàtics de la història del Foment i com que ara desfilaran personatges que no en saben d'alta tecnologia, apagueu, sisplau, els mòbils, perquè en aquella època no n'hi havia. Hola a tothom, em dic Hortènsia, però tothom em diu Horte. El meu pare em volia dir Ènsia, perquè diu que en català els noms es tallen per darrere. Però la meva mare li va dir que Ènsia sonava a ànsia i que si les Montserrat se'ls hi podia dir Montse, no veia per què les Hortènsies no se'ls hi podia dir Horte. A més, soc d'Horta i sòcia del Foment Hortenc des de ben petita, com tota la família, o sigui que Horte i no se'n parli més. Senyores i senyors, benvinguts en aquesta investigació oberta sobre la història del Foment Hortenc. Ara, al segle XXI, tots som mitjans de comunicació i no som ningú si no tenim audiència. Ens agraden molt els likes a les nostres xarxes socials i veure com pugen el nombre de seguidors al nostre podcast, Aires Fomentaires, que és d'on surten les nostres stories. Encara que la story del Foment Hortenc data ja de l'època de la meva àvia, que es deia Maria Hortènsia, com es podia haver dit Maria Castanya, i ara tindria tants anys com el Foment Hortenc. Les dones vam trigar molt en poder ser senyores socios de ple dret. Però ja en època d'en Pere Serra i Pau, la meva àvia ja hi venia a ballar. Si us pregunto en quin any es va fundar el Foment, quants m'ho sabríeu dir? No va, aixequeu la mà. No s'hi val mirar la Viquipèdia, Que a més tot el que posa la Viqui sobre el Foment ho he escrit jo. Vostè? Sí? Quin any? 17. Molt bé, sí senyor. Ja fa molts anys que lluito perquè els papers de l'arxiu del Foment surtin de l'armari. Per això em vaig fer arxivera per poder remenar papers ara que tots som pantalles i pantalletes. Però estic segura que amb el vostre ajut podrem aconseguir fer un documental en 3D que doni a conèixer l'apassionant història del Foment Hortenc. El que sí us demanaria, que us necessito per poder aixecar els calés que costarà tenir accés a les aplicacions de la EA. Enteniment artificial, això que ara ho envaeix tot, EA d'apnea, de gonorrea, de diarrea, en fi. Senyores i senyors, que ompliu la platea. EA, necessitem pasta gansa. Perquè a veure,
avui tothom heu passat per taquilla, no? Però taquilla de debò, No taquilla inversa. Aquesta que passa en un plat per la platea i deixes anar un grapat de monedes de 5 cèntims perquè facin soroll. No. Pasta, gansa, necessitem. Però a veure, no ens desviem del tema. Abans de començar a investigar de valent la llarga i fructífera història del foment hortenc, cal que ens fem aquelles preguntes que en anglès comencen amb doble V baixa. What? When? Who? How? I sobretot, why? Que és la més guai de totes. Perquè, a veure, recollir calés és important, però encara ho és més recollir dades. Així doncs, senyores i senyors de la platea, ea, observeu com una vera arxivera del segle XXI investiga amb les noves tecnologies de la EA. Hola? Welcome to Global Data Preservation System. My name is Archibald. Enter your password or choose a language, please. Català. Si us plau, ara triï, si vol, una veu femenina, masculina o no binària. Masculina, si us plau. Doncs hola, em dic Archibald. En què la puc ajudar? Hola, Archibald. Em dic Orte. I mira, estem aquí amb uns amics per tal de... Escolta'm, què et podem dir Archie? És que Archibald és molt llarg, no? I a més, val vol dir calp en anglès, oi? Sí i no, senyora Orte. Sí que em pot dir Archie i no sóc calp. De fet, sóc un arxiu d'arxius operat per enteniment artificial. Ja ho sé, Archie d'arxius, ja ho sé que ets un fill de la EA. I insisteixo, senyora Orte, en què la puc ajudar? Doncs mira, xato, ens podries dir tot el que saps sobre el foment hortenc? Pot repetir només el nom i cognom del personatge objecte de la recerca? Si us plau, faci una pausa de 3 segons entre ells. Ai, que patirem. És que a veure, és que no és un personatge amb nom i cognom, saps? És el nom d'una entitat i es diu Foment Hortenc. Doncs el Foment Hortenc és una entitat cultural i recreativa ubicada al barri d'Horta, a Barcelona, que fou fundada l'any 1917 i... Un moment, para, Archie. M'estàs llegint el que posa a la Viquipèdia i ho sé perquè ho he escrit jo. Afirmatiu. Ara mateix la Viquipèdia és l'única font digital que localitzo. Si vol que hi aprofundeixi més, haurà de digitalitzar més material. Doncs amb el que hi ha a la Wiki no en tenim ni per començar. Haurem de digitalitzar totes les dades del nostre arxiu. Que ho podràs fer? Afirmatiu, cap problema. Però primer les haureu de pujar a les xarxes. No et preocupis, tenim comissions especialitzades en totes les èpoques. Noies, quines comissions de treball estan a punt? Hola, Orte. Mira, nosaltres hem recollit tota la informació des de la mort d'en Paquito fins ara. Com que ens hem ocupat de la transició, ara ens diuen les trans. També hem recollit les fitxes de les senyores socios del foment. T'ho juro, ho diu així. En quin format? Ai, escolti, senyor Archie, amb això, amb les trans, no haurà de preocupar-se gens. Ho hem passat tot a CD-ROM. Què és CD-ROM? Archie, molt enteniment artificial, però sembla que hagis nascut ahir. Els CD-ROM són aquests CDs, els compact disc. Negatiu, no disposo de lector de compact disc. Ai, escolti, no hi ha problema, Si vol, ho hem passat tot a floppy disk. Sí, aquells més antics, els tubets, floppy. Negatiu, no disposo de cap disquetera floppy. Ai, que patirem. Doncs nosaltres tot el que va passar durant el franquisme ho vam enregistrar amb uns casets VHS o Betamax. Nosaltres amb cassets també tenim moltes coses, sobretot concerts i cants de la coral. Em sembla que en època d'enteniment artificial les màquines no són capaces de llegir ni casets ni cintes de vídeo. Oi, Archie? Negatiu, no disposo de lector de videotapes ni cap platina. Doncs al grup de treball de la Guerra Civil hem treballat en pel·lícules al cel·luloide, amb cintes de magnetòfon i amb microfilms, com els de la guerra. Negatiu, si us plau, no sé què són ni les pel·lícules de cel·luloide, ni les cintes de magnetòfon, ni els microfilms. Però hem de tenir en compte
compte que una guerra és una guerra. Va ser molt difícil mantenir el teatre entre dos focs. Foc! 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 Sisplau! Foc! Foc! Gràcies, Archie. No es mereixen. I vostè, deixi l'extintor terra i digui'm qui és. Jo formo part de la comissió de l'incendi. Ens hem ocupat de documentar l'incendi que va patir el Foment després de la guerra. La guerra és molt pitjor que un incendi. El franquisme encara va durar més, Doncs nosaltres ens ho vam passar la mar de bé, Soc Octavi Saltó, el poeta del Saltiró. I els feliços anys 20 ballaven la teva àvia Orte, que tenia unes cames. Tenim tots els arxius de l'època recopilats en un disc de pedra de la voz de su amo. Si eren de pedra, segur que no es devien cremar. Si us plau, què és un disc de pedra? Qui era la voz de su amo? És que al segle XX tots els arxius anaven amb un suport diferent? Sí. Prou! Què es pensarà la gent que ens ha vingut a veure? Que el Foment Horteny és un caos? Bé, una mica sí que ho és. Però al final sempre hi trobem una solució. És el que es coneix com a Foment Style. I ara us ho demostrarem. Oi que sí? Sí. I introduirem les dades a la panxa de l'Archie. Mira! A la panxa de l'Archie, mira. No, la panxa no, si us plau. No m'ho podríeu ensenyar en paper? Els arxius digitals del segle XXI anem equipats amb tota mena d'ulls, ulls de falcó, ulls de peix, ulls de bou, fins i tot ulls de poll. Som capaços de fotografiar-ho tot. Doncs fotografia'm a mi, clar que sí. Vull que em vegi un bon retrat. On és el fotògraf? On és la càmera? Però qui és vostè? De quina comissió en forma part? No el tinc vist per aquí. De quina comissió parla? Si no fos per mi, ningú no hauria fet cap feina aquí. Soc en Pere Serra i Pau, per servir-la. El primer president del Foment! Vaig ser jo, que va comprar aquell armari que teniu tan ple de paperots. A l'any 1917 em van dir que era massa gros, però és que els plànols de l'època eren molt grossos. Mira quins paperots. I si no em té vist és perquè és massa joveneta. Doncs miri, em podria dir a quins prestatges estan els papers de la fundació del Foment, perquè així els baixaré perquè l'Archie els pugui fotografiar. No sé, ara com l'escriptura de compra, l'acte de la primera assemblea, els primers socis de l'entitat. Que per cert, per què només socis? Per què no hi admetien sòcies? Sòcies? Quines coses de dir. Per cert, la seva fesomia em resulta coneguda. Com es diu? Horte. Fa temps que corria per aquí una Maria Hortència. Ballava molt bé, sobretot el ball de la puça. Bé, no ho vull saber. Miri, sap què? Pujo a la llar del soci i començo a baixar altres papers de l'armari, Faci, senyoreta Horte. Segur que s'entendrà millor que jo, perquè jo amb el telègraf és que no me'n faig. Bé, doncs, em presentaré com cal. Em dic Pere Serra i Pau, mestre d'obres, soci fundador i primer president del Foment. Sàpiguen que també sóc el pare d'en Mingo Serra, que serà secretari a la Junta d'en Pere Pastor als anys 70. I també sóc l'avi de les actuals sòcies del Foment, Neus Serra, Maria Serra i Núria Serra, la primera presidenta del Foment. Com poden veure, ben carregat. Duc els planos que jo mateix he dissenyat per aixecar un teatre a la part alta dels antics terrenys de Can Mariner, concretament una finca del senyor Andrés Sabadell i Ribó, besavi del soci Pere Piqué. És una planta baixa, amb pis, amb un hort al davant, un pou i un aljub. Amb una colla d'amics hem decidit muntar una societat recreativa. Y en cualidad de componentes de la comisión organizadora para la fundación de la asociación que se denominarà Fomento Hortense, acabem de fer una paga i senyal de 500 pessetes per la compra d'aquest solar. Hi ha prou espai per aixecar un teatre fabulós,
El projecte ens costarà un dineral, però crec que entre tots els socis ens en sortirem. Bé, Pere, això ja ho veurem. Per comprar el solar ens hem compromès a pagar 7.500 pessetes. I ara per ara només en tenim 2.500. Abans de comprar cap maó ja ens hem hipotecat amb 5.000 pessetes al 6%, les millors condicions que hem trobat. Vols dir que no ens hem equivocat escindint-nos del Casino de la Unión? Moltes gràcies per deixar-me fotografiar la primera hipoteca, que és un document magnífic, però, si us plau, seria tan amable de dir-me qui és vostè? D'on surt aquesta veu? És un arxiu que parla. Tu fes-li cas, que són coses modernes. Ah, doncs sóc en Domingo Corretge Campestre, soci fundador de l'entitat i llaurer de professió. Aquests il·luminats m'han demanat que porti els comptes. I sí, començo a pensar que ens hem fotut amb un bon embolic. Encara estem a temps de desvendre-ho, Joan? La veritat és que ens estem embarcant cada cop amb més calés i em fa l'efecte que ens sortirem ben escaldats. Mira, aquí teniu el llibre d'actes al dia, però és que la llista de socis no la duc gens clara. Sabeu què? Jo, Joan Sala Torres, en plena possessió de les meves facultats físiques, mentals i bancàries, dimiteixo ara mateix. Au, ja us ho fareu. Doncs sí que estem bé. Encara no tenim local i ja ens ha dimitit el secretari primer. Posa't-hi tu, Ribas. Espero que això no sigui la tònica habitual de les juntes del foment. Segur que no, president. Els meus algoritmes em diuen que en cas de tenir la temptació de dimitir, només s'ha de dir «Lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir». I oli en un llum! Doncs jo, Mingo, no penso desdir-me'n per res del món. Acabo de parlar amb en Piqué, el curtidor, amb en Gaig, el paleta, amb en Salvatella, el serraller, i amb en Toboso, l'electricista, i m'han assegurat que ells també s'hi afegeixen. Vindran a la reunió de constitució de l'entitat. I, si no vaig errat, a la llista de possibles socis ja en som més de 60. No hi cabrem a la saleta del carrer Dolça. Potser haurem de buscar un espai més gran. I per cert, senyor de la veu, em dic Joaquim Cortés i Villanueva i sóc el comptador del foment durant els 3 primers anys d'existència. És a dir, el comptable. Però per algun misteri arxivístic no surto a la llista de socis fundadors. Ni jo, ni en Mingo Dordal. I mira que n'era el vicepresident. És que no haguéssiu dimitit sense adonar-vos-en. Per cert, Ribas, com t'hi has lluït, t'han quedat ben elegants els carrets de soci. Com es nota que ets un mariner. Aquests del morro fi, que els heu vist? Home, Mingo, no posis aquesta cara, que el Jaume ens els ha deixat a molt bon preu. Avantatges de tenir un impressor a la Junta. Gràcies. Em plau saber que us agraden. Però aquí diu que sóc primer secretari. I falten noms, no? Potser hauríem de començar per fer una llista de socis com Déu mana. Perquè és veritat que ens coneixem tots, però no ho hauríem de deixar tot ben registrat. Ja, a poc, Ribas. Primer hi ha un préstec pendent, tenim factures per pagar, despeses imprevistes, dimissions, un saló d'espectacles per construir... Hem d'anar partida a partida. Ja la farem, aquesta llista de socis, després ja la farem. Si m'ho permet, senyor president, el senyor Ribas té raó. I ja posats, em poden dir qui és aquest senyor Ribas, que el registro? Jaume Ribas Mariner, impressor i home d'ordre. Tot el que avui posem negre sobre blanc, demà ho podem consultar. I d'aquí un any, quan tinguem enmig construir el cafè del foment, disposarem d'un arxiu per consultar tot el que hem dit ara. Doncs així passem de 1917 a 1918 i anem al cafè en assemblea.
Benvolguts socis del Foment Hortense, hem convocat aquesta Assemblea General Extraordinària per posar-vos al dia de la situació de l'entitat. Passo la paraula al nostre secretari, en Jaume Ribas. Primer vull destacar una bona notícia. Ja tenim cafeter i conserge. I cafès a 25 cèntims! Sí, tenim cafeter, però no tenim una cafeteria prou arreglada encara. En Jetjós, el veí, diu que té estris i mobles de cafè i teatre i ens els deixa per 2.000 pessetes, que podem pagar a terminis. Creiem que és una bona oferta, però deixem que decideixi l'assemblea. Així doncs, passem a la votació nominal. Ribas, la llista de socis. Ara mateix, president. Procedim i començarem per en Francisco Garriga, número 14. Jo? Però si sóc el número 19. No, segons la llista de socis, el número 19 és en Joaquim Ribó. Jo? No. Quin desgavell! Així no se'n sortirem pas. Procedem a fer la votació amb alçada, que així farem més via. Algun vot en contra de demanar un crèdit per comprar estris i mobles de cafè i teatre en Lletjós? Cap vot en contra? Apa, doncs perfecte. Ara bé, haurem de captar més socis si volem fer front a tanta despesa, perquè amb la quota de socis numerals i transeünts no en tenim prou. Proposem admetre socis eventuals que no pagaran quota d'entrada, però tampoc tindran ni veu ni vot a l'assemblea. Un moment. Algun vot en contra? Apa, doncs perfecte. Benvolguts socis. De mica en mica el nostre projecte va agafant forma. Un projecte que ens il·lusiona i ens uneix. El Foment, amics, no és només una entitat, és un somni que compartim. Però escolteu-me, els somnis no es fan realitat per art d'encanteri, requereixen acció, sacrifici i compromís per part de tots i cada un de nosaltres. Sabeu que ara per ara, si volem que les obres avancin, ens calen voluntaris. Així doncs, us pregunto, qui està disposat a arromangar-se? Qui avui es compromet a fer que aquest somni esdevingui una realitat? Jo m'hi afegeixo. Jo també. Bartomeu Cerdà Sitges, vaquer. I jo també. Francesc Llobet Roger, conductor de carros. Jo també. Guillem Ribó Bernades, professor. Jo també. Francesc Boada Brossa, fuster. Jo també. Jo també. Compteu amb mi. Compte amb mi. Compteu amb mi. Els catalans i sobretot els fabricants es va portar bons beneficis i la febre poètica de la Renaixença va arribar al Foment, juntament amb unes ganes de fer festa. I així va ser com el 1922 es van celebrar i organitzar els primers Jocs Florals. Les cròniques de l'època ho relaten amb tota la pompa i el punt d'honor que pertocava. Era trist que en un districte on hi campeja arreu, fa 3 anys arreu, la poesia, quedés Horta orfe d'aquesta gaia festa, que plega d'una manera clarivident
la vitalitat i l'esperit d'una barriada que treballa i sent amor per les coses meravelloses. En fi, que es van fer uns Jocs Florals pel Nadal i les festes van durar 3 dies. Les presidia, com pertocava, un mestre en gai saber, ni més ni menys que en Manuel Folch i Torres, que a més de poeta fou polític i germà d'en Josep Maria Folch i Torres, l'autor dels nostres Pastorets. És aquest senyor que ara veieu tot ben trajat i fumant d'una manera sofisticada una cigarreta. En recitarà el poema que va escriure per aquella ocasió. No us en perdeu detall perquè la cosa promet amb solemnitat. Primaveral. Bon punt, t'han vist al jardí, s'han desconsellat les roses i un frisament voluptuós ha commogut ses coroles. Bon punt, t'han vist al jardí, s'han desfollat les violes, embaumant l'oreig suau amb llurs arrecencs aromes. Bon punt, t'han vist al jardí, t'han voltat les papallones i han tonat el rossinyol segons planta misteriosa. Bon punt, t'han vist al jardí, els arbres, no estanys, rebroten i enmig d'arcoves de flors, en cada branca, un niu gronxa. Qui t'ha dat aquest poder amb què tot, dona, ho contorbes i allà on hi fixes els ulls, la primavera feconda? Bravo! Moltes gràcies, senyor Folch. La flor natural, el premi més important, el va guanyar el poeta Octavi Saltó, un jove barceloní de 20 anys que, a més de poeta, fou advocat, enginyer i polític de la Lliga. Naturalment, la flor natural s'atorgava a un poema de tema amorós i el guanyador, l'Octavi, que no passarà a la història de la poesia catalana, havia de triar la reina dels jocs i, esclar, dedicar-li el seu poema. És aquest noi, un dandi una mica tímid i encarcarat segons manaven els cànons de l'època. Escolteu-lo com en recita un tros de la seva composició que tracta sobre un amor no correspost. Glosa de l'amor fallida. Ai, senyor, el romanticisme. Clavell de la matinada, la clau del meu cor portau. Vostra rialla gemada té endringada aquella clau. Sou com una flor badada, i jo el papalló que trau. Molla i fresca de rosada és la flor, l'insecte hi cau. De joventut embaumada, mon cor també enamorau. Vos dius son secret l'aubada i vos a ningú el confiau. Que el sol us té per amada i vos fidel li restau. En sou tan desgraciada que amor d'home no us escau. Estel de la lluna clara, quin esplendor teniu, llum que conhorta i amara de tavió el cor geliu. Els estels celen sa cara, quan en ser nit vos eixiu. Aneu, bellesa sense tara, cap a la vora del riu, i a l'aigua argentada encara corprèn un brillar més viu. Llegenda formosa i rara, que ha copsat el poble esquiu, sereu la fada preclara, que dins el corrent té el niu. M'ateniu l'amor robada, vos a mi no me la dau, com la branca coll torçada del fruit que la boca plau, vos d'amor sou enflairada. Per què, doncs, tot el servau? Per què una gota parlada damunt mon pit no embassau? Si quan somrieu, callada, amb el silenci em parlau d'aquell boig que el pit us bada, talment un pitxer suau, de l'amor que us ha encisada, del galant que vos amau. Com vostra vida és daurada, és el sol a qui us donau. És una cosa que no s'acabarà mai. Això dels Jocs Florals només tenia una pega. Amor per aquí, amor per allà, però les dones només podíem ser les reines, molt distingides, això sí, però decoratives i prou. Un 0 daurat a l'esquerra. Ens limitàvem a escoltar, a callar i a donar la rosa a l'esllamit vencedor. La meva àvia, la Pilar Gallamí, que aleshores tenia 22 anys, va ser la reina aquell any. Per fora, a les fotos, feia cara de bona noia, però per dins treia foc pels queixals, vestida amb la corona, amb la banda i amb un vestit blanc immaculat que semblava una verge, seia al trono sense poder moure ni una pestanya. Però si hagués pogut, li hagués etzibat 4 fresques
O un bon poema al llicenciat Saltó, que estava per menjar-se'l, això sí. Com que ella no ho va poder fer, ara ho faré jo. Em vesteixo per l'ocasió. Amb el cap al revés. No ho trobaré, Em perdonareu, oi, si no m'ho poso bé? Mireu. I vaig a parlar amb aquest senyor tan endiumenjat. Senyor Saltó, que em permeteu unes paraules? Els vostres peus, senyora. Oi, no cal que baixeu de baix. Mireu-me bé als ulls i escolteu-me bé, que us donaré resposta al vostre poema d'amor. Perquè no vull fer com les dames dels trobadors, que havien de fer el paper de dona dura, de senyora sense pietat, sense mercè, que deien ells. Com dieu? Doncs us contestaré, que us receptaré la vostra pròpia medicina. Tinc un poema del vostre estil, que ara llegiré, i que donarà resposta a la vostra melancolia i al vostre amor no correspost. Si em feu el favor d'escoltar-lo? Archie, posa música romàntica. Al meu cor us tinc escrit a les rametes més altes que sent amor ben amunt no us atzutzarà cap taca i dels anells de mon cor us embaumarà la flaire. Esclataran noves flors en el remei i amb maragdes i gotes de ma passió, rubins, faré una garlanda encesa com mon bolet i suau com l'estimat. De púrpura i verd, llavors, jo em forniré una almorratxa. Tindrà la forma d'un cor i de l'amor serà l'àmfora. Què us sembla, senyor Saltó? Us ha agradat? Bé, una mica atrevit, venim d'una senyoreta, però elegant. D'elegant no sé si n'és gaire, però d'atrevit, gens ni mica, perquè l'heu escrit vos. Més aviat una mica poruc, diria jo. Si per mi hagués estat, l'hauria fet molt més atrevit. Com aquest petó us he fet en nom de la Montserrat, la Maria, la Roser, l'Àngels i la Neta, les dames de la meva cort, que si ara poguessin us robarien el cor i us farien remoure les entranyes. Archie, esborra aquesta darrera intervenció o arxivarà com informació reservada. Gràcies, senyor Saltó. Us dedico aquest saltiró digne de Fred Astaire. Reunida la Junta Directiva de la Societat Foment Hortenc en el dia 24 de febrer de 1939 i estan solament presents 3 socis per estar els demés mobilitzats. Aquests acorden que per poder continuar dirigint la societat demanar el concurs dels socis EB-, AP, EMA, EWL i altres per formar una junta interina. Cridats, aquests socis accepten i formen amb caràcter interí la junta següent. De ple acord, els reunits prenen possessió dels càrrecs i s'aixeca la sessió a les 10 de la nit. Barcelona, a 24 de febrer de 1939. Reunidos los socios que componen la Junta Directiva de la Entidad Instructiva y Recreativa Fomento Hortense, en el día 15 de marzo, tercer año triunfal, 1939. Acuerdan hacer constar en acta el pésame de la sociedad por la muerte en campaña del presidente de la sociedad, don Juan Baicaneras Moll, y que se comunique dicho acuerdo a su viuda. Y no habiendo más asuntos de qué tratar, se levanta la sesión a las 10 de la noche. Reunida esta Junta Gestora aprobada por el Gobierno Civil de esta provincia
y que el margen se detalla. Hemos tomado posesión los cargos respectivos, debido a la completa depuración de esta entidad según oficio número 1213 del dicho Gobierno Civil. Tinc fred. Tinc fred. Es pot saber quan vindrà? Tu saps per què ens ha fet venir? Collons, tinc fred. Ja ho has dit. És que en tinc. Tu no. Si fa un fred de nassos. Tu no en tens? Fa fred a tot arreu. Ja. Per això camino. Tu no camines. No tens fred. A mi em sembla que volen tornar a arrencar-ho. Per això ens han citat aquí, perquè ens han fet càrrec. No creus? Si no, per què coi volen veure'ns? I aquí? No et sembla? Ara que ja ha acabat tot, deuen voler tornar a obrir. Que el cafè funcioni. A mi no em sembla malament. La gent necessita una mica de distracció ara. Que tornin a obrir el teatre. Que la gent torni a riure. No ha passat res. Què vols dir? Doncs això, que no ha passat res. Que no m'entens. La guerra. La guerra ha acabat. Definitivament no entens res. El què? La guerra no s'ha acabat. La guerra continua. O és que no saps el que està passant? Clar que ho sé. No has vist les dones que pugen a Montjuïc per saber notícies? Sí. I el que passa al Camp de la Bota, que no ho saps? No ho saps? Els camions. Esclar que ho sé, no sóc cec. Tinc un cosí a Montjuïc. Ho sé. I com està? No ho sabem. No ens el deixen veure. Pugen, deixen el farcell i tornen a baixar sense notícies. No en sabem res. Doncs ja ho tens. Jo el que dic és que la gent necessita distraccions. Una mica de música, una mica de teatre. I música que no sigui de cara al sol. No estem per músiques. Collons, quin fred. I en Rovira? Què se'n sap? El Rovira? No res. Diuen que està a França. Ho va aconseguir? Diuen. Altres diuen que el van matar a la carretera, que el van agafar els nacionals. Quina merda. La seva dona... Si sap alguna cosa no la diu. Jo crec que no sap res. La varen veure a Terol. Allà sí que fotia fred. Jo no em vaig atrevir a anar a França. No vaig poder. La dona, els nanos, saps? No els podia deixar aquí. Així que vaig girar cua i em vaig entregar als primers nacionals que vaig trobar. I tu? Ja ho saps. Bé, sé el que diuen. Doncs ja ho saps. No t'has de retreure res. Tots van fer el que ens va semblar que es tenia que fer. I ja està. No ho sé. Quan penso en els que no han tingut tanta sort, no sé si no podia haver fet alguna cosa més. És el que et dic. Ja està. No es podia fer res més. Allò estava perdut. Hòstia, quin fred. Quan vindrà aquest? Potser no vindrà. Tu creus? Potser ens ha volgut gastar una broma. En fotre-se'ns dels rojos. Fer-nos veure qui mana ara. Ja. El vas veure el diumenge? Esclar. Tothom el va veure. Ja va fer perquè el veiés tothom. El nou amo, amb la seva bandolera de cuiro lluent
I la seva pistola? Jo no vaig aixecar el braç. Havia tanta gent a la sortida, em vaig posar darrere i no vaig aixecar. Vigila, que està ple de xivatos per tot arreu. Tothom vol fer-se amb els nous amos. Però suposo que és natural. Tothom vol menjar. A ningú no li agrada passar gana. Vas veure el teu cunyat? Sí, ara és el gos del jefazo. Camisa blava ben planxada. I on va anar? Enlloc, amagat. Quan els del comitè el van venir a buscar, aquest ja havia fotut el camp. Quan ha tornat? Ha tornat amb ells. No em preguntis com s'ho va fer. Era de les nostres. Era de qui tocava. Com ara, aquest sempre cau dret. I ta germana? Ma germana. Ara es passeja com si fos la marquesa del barri. M'han dit que ara parla castellà. No. Cap pitx el castellà no el parla. I el Sebastià? A Sòria. Consell de guerra i condemna a mort. El meu cunyat està fent gestions perquè li commutin. Diu que coneix a un, que coneix a un general o un ministre. El teu germà era la pera. Sí. Què hi foteu aquí a les fosques? Que esteu conspirant o què? Ai, que us hauré de vigilar vosaltres dos. Collons, quin fred que hi fot aquí dins. Records del teu cunyat. Què fa la teva dona? Digue-li que passi per casa, que li donarem alguna cosa. Quico. Francisco. Què? Que em dic Francisco. A bé, Francisco. Què? Què volia? De què? Bé, ens has citat aquí, no? Sí, claro. Hem de tornar a obrir això. Hem de proporcionar al barri un centro de recreo. Que la gent s'ho passi bé. Un centro de recreo moral. De la Nueva Espanya. Com tu amb vosaltres, I què hi hem de fer? De tot. Bé, com sempre. Com sempre? Que t'has begut l'enteniment? No, home, no. Res és com sempre. Recreo moral. Ho has entès? Taller de costures per dones. Teatre, el cafè... Teatre en castellà. Ja m'has fotut. En castellà, esclar. En castellà. Teatre moral. Hem de purgar aquest lloc. L'hem de desinfectar, que aquí huele a rojillo. M'enteneu? Això ha de ser la imatge de la Nueva Espanya imperial. Que n'aprenguin, que expiïn les culpes, que en aquest barri hi van passar massa coses. Ja m'enteneu. Teniu sort que som catòlics i sabem perdonar. Magnánimo en la victòria, el caudillo. Hem de redreçar aquest lloc de dalt a baix. Compto amb vosaltres, Sí, perfectament. Si és el que li deia, que la gent necessita distraccions ara. Ojo, divertir-se, però amb moral. Amb moral. Canción española. Celia Gámez, cuplés. I res d'agarrados. I un retrat del Generalísimo ben gros damunt la barra del cafè. Ben gros, el més gros de tots, que m'hi va el càrrec. Vosaltres contents, i jo content. M'enteneu? I res de tonteries. Has de saber el que t'hi jugues, entesos? Que jo recordo tots els que desfilaven amb el punyet. Me'ls sé tots. L'Espanya de Franco és magnànima, però no tonta. No hem fet una guerra per deixar les coses com estaven.
D'acord? Perfectament, Quico. Francisco. Vull que això sigui un exemple, un temple de la nueva España imperial. La España limpia, viril, decente y católica. La España eterna, que sufrió para subyugar al marxismo vil. La patria portadora de prosperidad y paz, gozosa bajo la égida ejemplar de nuestro invicto caudillo, cuya espada blanca guió la cruzada imperial que liberó a nuestra patria del abismo de barbarie y anarquía en el que la sumió el rojerío soviético y amoral. La victoria contra la anti-España por la gracia de Dios y el glorioso marchar de nuestras tropas por las rutas imperiales hacia Dios con fervor. El brazo victorioso de nuestro caudillo y el glorioso ejército bendecido por nuestra fe inquebrantable por España. Això ha de ser el nuevo Fomento Hortense. Això, collons, un temple, un monument, m'enteneu, Collons, un lloc on la gent hi entri i li vinguin ganes de cridar a ple pulmó. Arriba Espanya! Arriba Espanya, collons! Arriba Espanya. Arriba? Arriba? Després d'aguantar la malvestat de les armes de foc durant la guerra, de desfilar per la capella ardent de les il·lusions republicanes i suportar la repressió de la postguerra quan el règim franquista encara treia foc pels queixals, vam haver d'entomar un altre foc. El 2 de desembre de 1946, sota la presidència d'en Francesc Llobet, es va produir el gran incendi del Foment Hortenc, en circumstàncies encara per determinar. Hi ha moltes versions, però cap de clara. Què és aquesta claror? Quina hora és? Les 5 de la matinada. A aquesta hora no pot clarejar el dia. És que no clareja. És el Foment. Amic, presa. El 6 de desembre de 1946, 4 dies després de l'incendi, es reuneix la Junta en sessió extraordinària. Cal prendre moltes decisions, però el més important és reconstruir ràpidament l'edifici. Abans de començar aquesta junta, procedim a llegir les mostres de condol de les entitats veïnes. Señor don Francisco Llobet, muy señor mío, por la presente debo notificarle a usted que la Junta, en su reunión celebrada el pasado viernes, día 6 del corriente, ha acordado manifestarle a usted, como presidente del Fomento Hortense, y a sus compañeros de Junta, nuestro sentimiento por el percance que han tenido en su sociedad el pasado día 2. Y al mismo tiempo, nos ponemos a su disposición para aquello que podamos serles útiles. De usted, afectuoso, Ateneo Cultural Hortense. Señor presidente del Fomento Hortense, muy señor nuestro, por la presente les testimoniamos nuestro más sincero pesar por el lamentable siniestro acaecido en la entidad de su digna presidencia. Al mismo tiempo, nos ofrecemos dentro de nuestra modesta esfera en todo lo que esté a nuestro alcance, en la seguridad que sus indicaciones merecerán nuestra más alta consideración. Le saluda atentamente presidente de la Cooperativa de Consumo La Vanguardia Obrera. Moltes gràcies a les entitats veïnes pel seu condol. I ara podem començar aquesta junta extraordinària per tal de prendre quines decisions per reconstruir ràpidament l'edifici. Trobo que caldria anomenar una junta consultiva i de reconstrucció. I també podríem engrescar els socis perquè, en la mesura que puguin, vinguin i ens donguin un cop de mà. El futur del foment està en joc. Foc, foc, foc! Oh, on hi ha foc, on hi ha foc! Foc, foc! No, foc no! He dit el futur del foment està en joc. També podríem demanar
donatius als socis, amb els donatius no en tindrem prou. Haurem de demanar un préstec a una entitat bancària. No, préstec no. Per tant de recaptar fons, podríem organitzar festes i altres activitats. Bona idea! Això són idees de bombero! Vinga, donem per acabada la junta i ens posem a treballar. El 14 de març de 1948, uns 15 mesos després del gran incendi, s'inaugura el nou foment, amb la presència de les màximes autoritats i la reobertura de portes als socis. Distingits consocis, fa quasi bé 15 mesos des que el foment va ser consumit pel foc. Però avui, gràcies a l'esforç i al recolzament material i moral de tots, podem inaugurar el nou foment hortenc. Tenim entre nosaltres el nostre reverend mossèn Miquel Pujol, rector de la nostra barriada, que beneirà la nostra sala de festes. Jo beneeixo aquesta sala en la prosperitat i en l'adversitat, en la salut i en la malaltia. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Mossèn, del tema de l'aigua no es preocupi, ja me n'encarrego jo. Tenim entre nosaltres també a la màxima autoritat civil i militar. ¡Quieto todo el mundo! No quiero revuelta alguna, o me veré en la obligación de abrir fuego. ¡Foc, foc, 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 foc! No, tranquil, bomber, tranquil. Ja no hi ha més foc, però el futur del foment continua en joc. He dit joc, no pas foc. ¡Bombero! ¡A su sitio! ¡Arr! Menudas ideas tiene usted. Muchas gracias, general. Estamos todos muy tranquilos, Y muchas gracias por venir. I a tots vosaltres només dir-vos visca el foment hortenc! Visca! ¡Vamos! ¡Circulen! ¡Venga, vamos! ¡Circulen! Y a ustedes les estoy vigilando. ¡Arr! ¡Circulen! ¡Circulen! Aquí, posa el cartell d'un estudiant de Vic, que riurem. Bon vespre a tothom. Avui, 11 de setembre de 1948, s'inaugura la temporada teatral del nou foment. Ens fa molta il·lusió i molt de goig presentar-vos l'obra Un estudiant de Vic, comèdia en 3 actes i en vers, escrita per en Josep Maria de Segarra. Com que és molt llarga, com els anys 40, que se'ns van fer molt llargs, us farem un petit tas per obrir la gana, que també en van patir molta. Així doncs, per tots vosaltres, tota l'escena 3, representada per 5 actrius. Un fort aplaudiment per això. Ella es volia casar, el seu pare no ho volia i l'estudiant se'n va anar a servir una rectoria bona. Ja l'hem vist. Ja l'hem vist. Aquí, venia darrere nostra enfront la catedral. Però aquí, el teu nuvi. I què? Doncs diria que és un nuvi que no val un ral. És geperut. És garrell i porta ulleres. I té el nas així, Abonyegat i roig. i és com a vell. De totes maneres, Què vols dir? doncs vull dir que fa un cert goig. Vaja, però que t'agrada el Ramombori. No teniu un bocí de caritat? Mira, que no ens agrada aquest casori. No volem que t'hi casis. I s'ha acabat. I qui sou? Que qui som?
Les amigues, les teves amigues, que no hi tenim dret. Que no venim aquí a cantar panses i figues, que et col·loquen un silici massa estret. I què haig de fer? No està amb les mans plegades. Em feu riure. I el no? I el compromís? Noia, jo m'hi faria mossegades abans de consentir una cosa així. Si el teu pare ho manés, res no faries, si et trobessis posada en el meu cas. Si m'hi trobés, els pares i a les ties els deixaria així, amb un pam de nas. Si m'obligaven perquè no sóc prou forta a prendre una relíquia per marit, li faria un posat de mosca morta. Però l'enganyaria tot seguit. Jo no he pensat tanta fulla encara. Ben mirat, tot això del casament és una cosa que no veig prou clara. Noia, però no siguis innocent. Bé, no m'entens. Vull dir que tan de pressa tot això s'ha lligat i s'ha pastat. Sense que et preguntessin si et fa peça aquest puny estret que diu que t'han triat. Bé, no rigueu. No és cosa de riure. Pobra Marianeta, tens raó. Esclar que tinc raó. No em deixen viure. Pateixo com dins una presó. Vosaltres ho sabeu de cada dia. Em coneixeu del temps. No és veritat? El meu geni està fet per l'alegria, per respirar una mica amb llibertat. Fins ara no he pensat cap cosa sèria. He parlat amb fadrins, com totes fem, però sense córrer darrere de cap dèria, sense malícia, no? Si ens entenem. El casar-me era cosa tan llunyana. Casar-me? Amb qui? Amb un noi fort i eixerit que jo me l'estimés de bona gana. Però no veia en joc el meu marit. Pensava, el casament no et corre pressa. Per ara, disfrutem, riem, ballem. No aturis el teu cor. Si el cor et vessa, les llàgrimes i els tràfecs ja els tindrem. I així vivia tota refiada. I em diu el pare, sense més ni més, et tinc una persona preparada, molt piadosa, molt sèria i molts diners. Com si em tirés un gerro d'aigua freda, li faig esporuguida. Què m'ha dit? I em contesta, per Déu, no siguis bleda, he pensat en casar-te tot seguit. Però, amb qui? I ell me fa molt mala cara, amb aquell que a mi em sembla i em ve bé. I jo? No sóc ningú. Creu el teu pare sap el que et convé. I això és tot. I m'entero l'altre dia que em casen amb un tal senyor Pinós. Una mena de gat de sagristia, vell, ensopit, tronat i fastigós. Està molt bé, i per això hem pujat l'escala. Per enfortir la teva voluntat. I si el teu pare està tocat de l'ala, tu no tens per què obeir-lo. I s'ha acabat. I ja podeu pensar si sóc de planya. Avui ve a presentar-se el meu promès. Demà ens casem. Se'l penja o se l'escanya. Però no es casa amb tu. Està ben entès. Totes nosaltres lluitarem plegades. I més que mai estem al teu costat. I no volem ser més sacrificades. Aquell dia d'estrena al Nou Foment vam aplaudir moltíssim l'obra d'en Segarra i esperàvem que fos la primera d'una llarga llista d'obres en català en aquest escenari. I no ens equivocàvem, encara que no sempre va estar senzill. Señor mío. Coma. Coma. Le escribo para que nos conceda permiso para realizar
el espectáculo a los pastorets. Millor, los pastorcillos. Los pastorcillos. En el adviento del presente año de 1956, en la sede del local social del Fomento Hortense. Cita la calle Alta de Mariné número 15 de la ciudad condal. Punt. Dios... Dios guarde a vuestra excelencia a muchos años. Punt. Noi! Corre, porta això al seu destinatari. Ràpid, A la guapo. Vinga. ¡Arriba España, Pérez! ¡Arriba España! ¿Qué está haciendo? Le traigo la correspondencia, señor. Muchas gracias. Déjeme ver, que ahora mismo la despacho. ¿Qué es esto de los pastorcillos? Es una representación del nacimiento del niño Jesús, con ángeles, pastores, demonios... ¿Demonios? Eso suena a propaganda anticristiana. No, señor, si al final hasta los demonios... No me quieren- venga con monsergas. Demonios en el teatro. Habráse visto. Esto es cosa de rojos, separatistas y masones. Este espectáculo es sospechoso. Y no voy a permitir que la juventud de una sociedad tan avanzada como la nuestra sea adoctrinada. Tomen los papeles. Dado el riesgo de ataques y perjurios a la Iglesia y al peligro de corromper las mentes infantiles, esta delegación no autoriza, póngalo en mayúsculas, la representación de los pastorcillos, quedando su solicitud denegada. Corrompre els infants, però que s'han begut l'enteniment. I ara què farem? Si ja ho teníem tot assajat. Oh, creus que hi ha alguna possibilitat que ens canviïn d'idea? Doncs no ho sé, però crec que l'únic que podem fer és fer una visita als nostres camarades. Señor, ha venido el presidente del Fomento Hortense. ¿Quién? Ah, sí, el de los pastorcillos. ¿Qué pasa? A ver qué quiere. Buenos días y buenas horas. ¡Arriba España! ¿Qué necesita? Me vendría de gusto hablar con usted sobre esta autorización denegada. Querría saber las razones por las que su señoría considera que no podemos hacer los pastorcillos en el Fomento. Pues muy sencillo, caballero. Por una cuestión de orden público. Corremos el riesgo de perturbar el intelecto de nuestros jóvenes. Riesgo que no voy a tolerar. Disculpe, pero usted la obra se la ha leído. No me ha sido menester. Me basta con conocer sus influencias demoníacas para comprender su catadura moral. A ver, yo aquí le traigo una copia del texto. Le agradecería
que le diera un golpe de ojo y ya verá que no hay tanto de qué preocuparse. Pero esto está en catalán. És l'idioma en el que es va escriure, no? Sí, de verdad, dele un golpe de ojo si al final los demonios no tienen tanta influencia, si al final pierden. Eso no tiene ninguna importancia. La mera aparición de esas figuras demoníacas basta para corromper a las mentes inocentes. Señor Cifuentes, insisto, dele un golpe de ojo. Ya verá que a veces uno hace un grano demasiado. Está bien, le echaré un vistazo. Ya tendrán noticias mías. Ah, pues muchas mercedes, pero no nos tenga con el aire en el corazón durante mucho tiempo. Por favor. Pérez, ¿qué significa cats de càrgol sense cloce? Cabezas de caracol sin cáscara. Por Dios, qué indecencia. Acaba d'arribar el guió dels pastorets revisat. Ah, molt bé, a veure què demanen. Però què és això? El guió, amb totes les revisions... Home, però no pot ser, tot això no poden ser revisions. No, em sembla que no els hi ha agradat gaire, Però diuen que si apliquem totes les revisions ens ho deixaran representar. Ai, quin lloc més tenebrós, jo tinc por. No siguis rondinaire. Por la gloria de España. Déu ens mostrarà el camí de tornada. Ai, no veus un fa... Un anarquista? On el veus, l'anarquista? Allà, no veus allò que es va llogar? Jo no veig res que es va llogui. Salut, pastors! Vull dir, arriba a Espanya! Qui ha dit que arriba? Qui són aquests senyors? Mai no he vist camarades tan estranys. Qui sou? Som uns pobres soldats buscant el camí de tornada a la nostra gloriosa pàtria. No te'n fiïs. Tenim pressa. El generalíssimo ens espera. Musclos trencats, no pot esperar un xic més? Ningú parlaria així de Francisco Franco, caudillo de España, por la gracia de Dios. Tira. Qui ets tu? Un rojo? No m'has conegut encara? Vols mon nom? Soc Lluís Companys. I jo? Francesc Macià. Republicans socorros! Quiet aquí! Ara veureu el que mon furor podrà. Veniu, fúries de Veniu, fúries de la República! Cançoneta fora? Oh, la cançoneta fora! La cançó fora! Vengeu-me tots els afronts amb què el caudillo confondre'ns vol. Sembreu-me tota la terra de socialisme i pecat. I quan la pàtria flamegi, agafeu aquests dos feixistes i els llanceu entre les flames com si fossin dos tions. Visca la República! Això és intolerable!
No hi ha dret a menystenir d'aquesta manera l'obra d'un autor. Ara em sentiran, Querría hablar con... ¡Arriba España! Pues que arribe, Mire, le quería hablar sobre estas modificaciones del texto. Es que han cambiado completamente el sentido de la obra. No es culpa mía que ustedes quieran interpretar un texto tan indecente. Es que usted ve indecencia por todas partes. No hay más que discutir. O aceptan los cambios o esta obra no se va a representar. De ninguna manera. Disculpe, su señoría, pero ¿no podría pensárselo un poco? ¡Padre, padre! Hijo, ¿ya has vuelto de la escuela? Sí, padre. Y tengo algo que contarte. Me ha apuntado una cosa que se llama los pastorcillos. ¿Cómo? Sí, es una actividad que se hace en el Fomento Hortense. Sí, ya me han notificado de ello. Hijo mío, no creo que sea apropiada para ti. ¿Por qué no? Es muy divertido. Sí, pero es que no se puede hacer. Así que no puedo hacer las pastorcillos. Está bien, está bien. Ya veré de qué puedas hacer los pastorcillos. Gracias, padre. No le pienso pasar ni una más. ¿Entendido? Perfectamente. I és que aquí el foment, la canalla, sempre ha estat molt important. Poc o molt, tots hem entrat de nens, o pels nostres nens. Els nens sempre han estat el futur del foment i per això ens agraden tant. Però si el futur són els nens, el passat és ple d'homes importants, com heu vist. El present no és ni dels homes ni dels nens. De qui és el present del foment, Archie? Et faré una endevinalla. Que m'han dit que els de l'enteniment artificial no sou capaços d'endevinar l'enigmàrius del dilluns. Tampoc no et passis tu ara, que tinc a l'arxiu tots els enigmàrius de dilluns que s'han emès en els últims 18 anys. Sí, però si te'n faig un de nou segur que no l'encertes. Per saber de qui és el present del foment, et faré un enigma. Ofereixes de franc un reforç a la paritat, de 5 lletres. Ofereixes de franc un reforç a la paritat. 5 lletres. Sisplau, Horte, dona'm una pista de 5 lletres. Oh, dona'm. Si te la dono, ja te l'hauré donada i llavors no m'ho perdones. Ai, Archie, molt enteniment artificial, però ets un sabatot. Si l'enigma diu ofereixes de franc un reforç a la paritat, la resposta és dones. Dones! El 1971, les dones del foment que juguen a cartes cada dimarts, fartes de no tenir ni veu ni boca en aquesta entitat que llavors només tenia homes socis, decideixen fer la seva pròpia revolució i, inspirant-se en les assembleistes d'Aristòfanes, es colen a l'assemblea anual dels socis fent-se passar pels seus marits. Vinga, ràpid. A veure si venen les senyores. No animen. Vinga, va. El que ens ha costat arribar fins aquí. A mi no m'ha costat gens, Mira, de seguida li he trobat al Jordi en un calaix la convocatòria a l'assemblea del foment. I li he robat el tratxo. Mira, ni se n'ha donat, I vosaltres? Doncs el meu home s'ha dormit de seguida. Però quan baixava per l'escala de casa vestida així, m'he trobat amb un veí que em diu: Bona nit, Joaquim.
Ai, he hagut de contestar-vos amb veu de baríton. Bona nit i bona hora, Xisco. Ai, quin ensurt, encara no me'n sé a venir. Doncs a mi sí que m'ha costat, perquè avui el meu home volia gresca i fins que no l'he tingut prou cansat per planxar l'orella, no li he pogut rampinyar la roba. Ah, doncs mira, l'haguessis pogut també rampinyar les sabates, perquè un home amb talons no s'axicolarà gaire. Home, mira que ja venen. Vinga, ràpid. Lluita la Carme, aquesta sí que no ha fet bé. Es nota una hora lluny que ve amb la roba de treball de publicaire. No me'n parlis, que veig més carregada que un ruc. I fins i tot amb les presses m'hi he endut el cinto de les eines del Xavier. Doncs el meu geni tenia tota la roba suada de cosa la cinta del xip. I per Pablo tinc que agafar-li el vestit de sacerdotes pastorets. Vinga, va, anem per feina, que no se'ns covi l'arròs. Vau fer tot el que vam acordar la darrera partida de cartes? Sí. La meva perruquera ens ha donat tots els cabells de la setmana i us hem fet barbes i bigotis per totes. Ja sabeu, noies, on hi ha pell i alegria. Mira, teniu les barbetes, us les aneu provant. Aquesta mateixa. Un bigoti, no? Té el bigoti, la teva barba, aquesta pot ser... No, aquesta va molt bé. La teva, aquesta... A veure... Una no, dues. Vinga, la Pilar. Vinga. Que noies, com em queda el bigoti? Oi, que guapo! Aquests bigotis són millors que els de l'Iñigo de la tele. Escolta, i les calbes? Això ja és més pelut, Jo, si m'encasquet una calva, no m'hi semblo gens al meu geni, Passa-me la mi, Rosi, que així potser tindré una retirada al meu Ricard. No, vinga, totes a punt, Sí. Distribuïm-nos discretament per la sala fins que no comenci l'assemblea. Molt bé, així jo faré una mica de ganxet. Home, no! Pobre de tu! Amaguem les agulles, que si els veuen fer ganxets ens descobriran i no podrem votar com si fóssim els nostres homes. A veure, centrem-nos. Què hem vingut a fer? Mira, hem de procurar que a l'assemblea es admetin com a sòcies del foment. Perquè és que ja n'hi ha prou. Només els volen per cosir vestits, talons, cametes, disfresses, maquillar-los... O per fer guarniments de taula, dinars, sopars de gala, sempre d'acompanyants de marits, pares o germans. No s'ha d'acabar. Volem tenir també veu i vot. Esteu a punt? Sí! Oh, i tant que sí! Veu i vot! Volem tenir veu! Veu i vot! Veu i vot! Veu i vot! Realment, noies! Quina veu van dir que posaria? Una veu greu! Una veu de baríton! Una veu de soci que té veu i vot! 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 Veu i vot! Veu i vot! Veu i vot! Atenció, companyes! Veig l'Armand que està aparcant la moto i ve corrents com sempre. I això vol dir que l'assemblea és a punt de començar cadascun al seu lloc. Va, vinga. Es sol·licita la presència del senyor president del Foment Hortenc, senyor Pere Pastor Rita, el comptador senyor Joan Puig i el secretari senyor Mingo Serra. Bona nit. Bona nit. Comencem la reunió ordinària de l'Assemblea del Foment Hortenc. Pot procedir, senyor secretari. Barcelona, a 31 de enero de 1971, en cumplimiento del artículo 14 de nuestros estatutos, se reúne la Sociedad Instructiva Recreativa Fomento Hortense a las 20 horas en segunda convocatoria en reunión ordinaria, asistiendo a la misma 48 asociados. Abre la sesión el presidente señor Pastor y posteriormente el secretario señor Domingo Serra lee la última acta que es aprobada por unanimidad. El segundo punto en la orden del día, la aprobación del estado de cuentas, suscita más debate. El socio señor Vilamala inquiere sobre el rumor de un aumento de cuota que el presidente desmiente, aprobándose el estado de cuentas por unanimidad. Finalmente, en el apartado de ruegos y preguntas... Doncs arribem a l'apartat de pregs i preguntes.
alguna intervenció o podem anar a sopar ja? Aquí. Jo voldria proposar a l'assemblea que es tinguin en compte les dones que venen al foment, que hi fan de tot. Oh, clar, ballen i es posen guapes pel maig florit, jugant a la botifarra del bridge cada dimarts al vespre. Mentre els homes fem reunió de junta. Què més volen? Demano al senyor president que faci callar aquest home. El senyor Puig està aquí per comptar vots, no per fer comentaris desagradables sobre les dones, les nostres dones. I estic d'acord. A veure, el senyor Puig no se'n recorda que les nostres dones sempre s'arromanguen i posen fil a l'agulla per fer vestits de pastorers i de tomaca. Sí, us hi acusen, però no les trobareu mai a la tramoia, Per fer per soci. Ni tampoc a la cabina de llum i so, No ens hi deixeu. Vull dir, perquè no les deixeu participar. Quan va caldre renovar el taló, veu com instal·làvem les màquines de cosir a la platea? I en un diumenge les nostres dones ens van fer un taló nou. Però qui va pujar les màquines sense els homes? Doncs que hauríem de prendre la petició de les nostres dones i filles perquè puguin ser sòcies del foment. Voteu-ho! La veritat és que a casa la meva Carme també està un pèl insistent amb aquesta proposta. Sí, a mi també m'ho va comentar l'altre dia. Doncs potser ho haurem de posar a votació. Joan, tu exerciràs de comptador de vots. Pots comptar amb mi. No sóc el comptador. I si he de comptar, comptaré. Però amb el meu vot, que no hi comptis! I amb el meu tampoc, Casal, tu què dius? Mira, jo penso que la Rosita ja devia saber que algú proposaria això. Perquè ella em va dir que si no es podia fer sòcia, ja em podia anar espavilant i aprendre a cuinar. I que allí m'hi trobaria dues pedres. Mira, jo, si avui no es pot fer sòcia a la Rosita, fins i tot em farà por tornar a casa. No siguis calçats. Doncs ho haurem de posar a votació. Mingo, sisplau, com serà la pregunta per passar a votar. La Junta expone a la Asamblea la conveniencia de votar sobre la admisión de señoras socios de la entidad, dada la demanda de diversas señoritas que lo han solicitado. Dichas señoras socios tendrán los mismos derechos que los actuales señores socios. Gràcies, Mico. Alguna consideració o passem a votar? Jordi. Alto. Això què vol dir? Que a partir d'ara les senyoretes socios també podran formar part de la Junta? També podran ser nomenades president? Presidenta! Vicepresident, secretari o comptador? Vicepresidenta, secretària, comptadora! Au, vinga! Doncs sí, podran formar part de la Junta Directiva, sempre que hagi passat el temps reglamentari de 6 mesos des que es van fer socis. Sòcies! Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Cosa que a la Asamblea le parece bien y por tanto ¡aprueba!
així va ser com les dones del foment van poder començar a fer-nos-en sòcies. O potser no va ser ben bé així, però fos com fos, el 31 de gener de 1971 es van incorporar per primer cop dones sòcies al foment. Carme Torelló Oliva i Antònia Narciso Ver van ser les primeres sòcies del foment. Glòria Coral Jaumot, actriu prolífica entre els anys 1950 i 2008. L'Arxiu del Foment guarda el seu llegat fotogràfic. Francisca Hernández Montserrat, més coneguda com la Francina, experta cosidora i cuinera, són memorables els seus llagostins de cap d'any. Conxita Bonet Pagaria, sòcia activa de l'Esbar i altres aventures de la casa. Maria Rosa Bonany Saló, actriu espectacular, tant en el vessant còmic com en el dramàtic. Una bona directora escènica, modista de professió, és la responsable del patronatge de tot el vestuari teatral i també de la confecció del nou taló del foment. Teodora Provinet Pons, coneguda com la Dora, és encarnació de la cafetera del foment. Mercè Rearce Guimet, històrica apuntadora de les obres de teatre del foment de quan els apuntadors treballaven des del Cuberol, més conegut com la Conxa. Carme Serra Gené, ha estat a totes les empreses que han tingut lloc al foment. Elvira Escayola Gómez, professora de piano, ha estat la cap musical de Pastorets, Tomàquets i qualsevol acte vinculat amb la música. Josefa Artola González, coneguda com la Petita, gran jugadora de billar. És recordada pels seus espectaculars playbacks. Montserrat Lozano Rivera. La Lozano, des dels 26 anys que és a la casa, fent absolutament de tot. Va ser la primera dona secretària del foment. Ara és la nostra capo de vestuari i cuina. Maria Brun Samer, perruquera i maquilladora dels anys 70. Teresa Roig Aragall. Ha participat activament en tots els saraus de la casa i en representacions teatrals. Pilar Iranzo Vidal, matriarca del clan Moner, és una altra pionera del billar femení. Helena Vallès Aragall, actriu, directora escènica i assessora de molts projectes. Va ser vicepresidenta amb la Núria Serra. Pilar Serra Llimona, escriptora, correctora i editora principal del foment. Maria Serra Narciso, la nostra maquilladora de capçalera. Núria Serra Narciso. Als 18 anys la Núria ja actuava al foment i ha fet tots els papers dramàtics de l'obra. Va ser secretària del 1994 al 2001 i del 2002 al 2009 va ser la primera presidenta del foment on es van incorporar 4 dones. I tantes altres dones que han contribuït al passat, al present i al futur del foment, amb igualtat de condicions que els homes, que els nens, que la canalla, que el jovent i tots els altres que han contribuït a fer d'aquesta entitat centenària un veritable arxiu de memòria històrica i que finalment hem aconseguit introduir a la memòria d'aquest ésser estrany d'enteniment artificial que es diu Archie. Archie i tots els personatges històrics podeu sortir de la panxa del bou.